Us agrada l'arròs negre? Avui el preparem amb sípia i carxofes. Les quantitats que us donem són per 2 o 3 persones. Necessitem una sépia d'uns 350 grams, 300 grams d'arròs, 3 cebes, un parell de tomàquets, un pebrot verd, 3 o 4 grans d'all, 3 o 4 carxofes, una nyora, uns brins de safrà, una mica de julivert, oli d'oliva verge, sal, brandi i un bon fumet. I per la picada, oli d'oliva verge, julivert, un gra d'all, la melsa de la sépia i una mica de fumet. Quan comprem la sépia, a la peixateria demanem que ens la netegin i ens la tallin. La melsa i la tinta també la volem. Agafem la nyora i li fem un parell de talls i la bullim uns 10 minuts en el brou. D'aquesta manera aconseguim que la polpa s'estovi. La rasquem i reservem. Per altra banda, piquem la ceba, el pebrot, els alls i reservem. Ara anem per la carxofa. La tallem, la deixem en remull amb aigua amb una mica de julivert per evitar que s'oxidi i reservem. I ja podem començar. Posem oli a la paella i afegim la sépia i la sofregim fins que comenci a ballar una mica. I afegim la ceba i els alls picats i sofregim durant uns minuts. A mitja cocció afegim el pebrot. Si el sofregit ens queda massa sec, podem afegir una mica de brou o una mica de brandi. Anem remenant fins que el sofregit ens quedi ben ros i en aquest punt ja podem afegir els brins de safrà. Li donem un parell de toms per la cassola i afegim el tomàquet i la polpa de la nyora que havíem reservat. Remenem una mica més i ja podem afegir la carxofa. Continuem remenant un parell de minuts perquè s'impregni bé del sofregit i ja podem afegir l'arròs. El remenem durant un parell de minuts més i veureu que ja comença a quedar una mica transparent. És el moment d'afegir el fumet. La quantitat de fumet va en funció de si us agrada més o menys caldós. Nosaltres, per 300 grams d'arròs, n'hi hem posat 7 cullerots i mig. Darrere del brou afegim de seguida la picada feta amb julivert, la melsa de la sépia, un gra d'all i una mica de brou. L'afegim a la paella i deixem coure l'arròs al temps que ens indiqui l'envàs. Els primers 5 minuts el deixem a foc viu i després una mica més suau. Afegim la sal, tastem i si cal rectifiquem. A mitja cocció de l'arròs afegim la tinta. Si és fresca la podem afegir directament i si no, diluïda amb una mica de brou. Un cop passat el temps de cocció, apaguem el foc. El tapem, el deixem reposar un parell o 3 de minuts i el servim ben calent. I com sempre us demanem que no marxeu sense deixar-nos un like o un comentari. I si encara no esteu subscrits, feu-ho d'aquesta manera, rebreu un avís quan publiquem les noves receptes.